Hola, bon dia. Em dic Ali, vaig a l'escola Beethoven, faig quart. Avui us vull aconsellar un llibre. El meu llibre es diu Quingulàs. Quingulàs, el llibre l'ha escrit Gràcia Iglesia. El meu llibre parla d'un nen que es diu Tito, que li agrada molt el futbol. El Tito, però no sap jugar. El Tito decideix practicar a casa, però és un desastre. La seva mare li diu que vagi a jugar a la pista. El Tito va amb els seus amics a la pista, però està ocupada. Com farà el Tito i els seus amics per aconseguir la pista? Si vols saber el final, llegiu el llibre. A mi m'ha agradat el llibre perquè és divertit. El que més m'ha agradat és el Tito perquè marca gols. Us animo que el compreu. Adeu, amics i amigues.